El protagonista de L'estranger, Mersol, és un home que ha comès un crim, però en realitat el condemnen, el jutge, el tribunal, el condemna no tant, probablement, pel crim que ha comès, sinó per la seva inadaptació, per la seva indiferència cap a la societat que l'envolta. A partir d'aquest moment es trenca alguna cosa que ja a partir d'ahir la seva vida estarà marcada, perquè ha sigut un home que en cap moment de la seva vida realment ha volgut significar-se o ha tingut intenció de... Ell, en l'anonimat, és el seu estat idíl·lic. El verdader problema que té és que la societat, en el fons, no suporta a un home que és incapaç de mentir. És un estranger respecte a la seva pròpia societat, al seu propi país, i també probablement respecte a si mateix. Aquesta indolència que té el personatge, que crec que és una representació de la llibertat individual que tots voldríem, però que no tenim els collons d'exercir, no? Amb l'atractiu de, des d'un posicionament en absolut d'heroi, sinó de manera tan natural. Això és el que és d'un atractiu insuperable. Aleshores, m'agradaria que aquest home una mica inexplicable, la seva conducta, el seu comportament, aquesta exasperació que a la resta provoca, d'alguna manera representar-la. És a dir, que l'espectador, probablement un altre personatge, un altre Mersol, no ho sabem, un altre, tinga aquest combat. I crec que el problema sobretot és el per què se li condena. I al final se li condena més perquè no ha plorat en el funeral de sa mare que perquè hagi disparat a sang freda a un àrab. Aquest és el problema per a mi. I això sí que hauria de quedar com un fet curiós, de com la societat intenta buscar un pretext legal per, en realitat, els seus fantasmes abocar-los respecte a un individu com Mersol.